Els ajuntaments de menys de 5.000 habitants no disposen de suficient estructura tècnica i de personal per complir amb les exigències de la transició cap al govern digital, en els àmbits d'accés telemàtic i de transparència, indicadors que estan obligats a complir els consistoris d'acord amb la Llei de Transparència 19/2013 i 19/2014 d'accés a la informació pública. Segons el Consell Comarcal, només un 2% dels municipis berguedans compleixen entre un 75 i un 100% d'aquesta llei. La majoria només compleixen un 25% de la regulació. Per facilitar aquesta digitalització, el Consell Comarcal del Berguedà impulsarà el govern digital i coordinarà el manteniment dels continguts sobre tramitació administrativa en les seus electròniques i de publicitat activa en els portals de transparència dels ajuntaments. Amb el suport de la Diputació de Barcelona, el Consell oferirà aquest servei als municipis més petits a través d'un conveni cofinançat amb aportacions dels mateixos consistoris segons el nombre d'habitants. Els municipis de menys de 250 habitants pagaran 250 euros anuals, fins a 1.500 habitants 500 euros l'any i fins a 5.000 habitants el cost serà de 750 euros anuals. El Consell s'encarregarà de les despeses de gestió, coordinació i impuls del programa. Segons un comunicat de premsa del Consell Comarcal del Berguedà, un 85% dels ajuntaments de la comarca han manifestat la intenció d'adherir-se al programa mitjançant aquests convenis.